Wave Magazine. Van emmascarats, no reconeixeràs la cara. Van armats i protegits en xalecs antibala. Sembren el terror impunament disparant, torturant i matant en nom d'una justícia inventada. Van emmascarats, no reconeixeràs la cara. Van armats i protegits amb xalecs antibala. Sembren el terror impunament disparant, torturant i matant en nom d'una justícia inventada. Tira, tira, que arrenca la policia. Via Laietana un dia de vaga el poble crida. No vol perdre allò pel que ens van donar la vida, però els soldats de negre amb les furgones l'intimiden. Sembren el terror i tot s'hi val, tu corre. Si cremem contenidors és per guanyar una estona. Rodegen la zona i que es prepari Barcelona pel soroll de vidres, pedres i de pilotes de goma. Gom a gom corre tothom i ja es fa fos. Un dia més de repressió en aquest passat malson. Ja només ens queda esperar-nos a la propera. Avançarem perquè les vostres porres ja no ens fan cap por. Van emmascarats, no reconeixeràs la cara. Van armats i protegits amb xalecs antibala. Sembren el terror impunament disparant, torturant i matant en nom d'una justícia inventada. Braç armat de l'estat, plaques tapen tortures, fan callar la veritat. Criminals, mesures, total impunitat per la repressió més dura. Ànimes de gel sols, el foc els atura. Et troben allà on siguis, et segueixen i després et roben la llibertat i la vida perquè molts ens volen. El silenci imposen quan les famílies ploren. Justícia burgesa que l'obrer mai no perdona. Els morts ens calen per encendre la ràbia i trencar la gàbia, per veure actuar la massa proletària. Quan s'alçaran tots els que viuen la misèria i per fi faran girar lluitant el motor de la història. Les armes al poble i al poble les armes, que ja n'estem farts de passejades amb pancartes. Juguem font les cartes, all-in sense tacte, implacables, cremi les casernes del diable. No serem nosaltres qui retrocedeixi sempre, fem-lo recollir tot el que fa tants anys que sembren. No volien guerra, doncs guerra, tralla'ls de la porra i que no en quedin ni les putes cendres. Van emmascarats, no reconeixeràs la cara. Van armats i protegits amb xalecs antibala. Sembren el terror impunament disparant, torturant i matant en nom d'una justícia inventada. Van emmascarats, no reconeixeràs la cara. Van armats i protegits amb xalecs antibala. Sembren el terror impunament disparant, torturant i matant en nom d'una justícia inventada. Jo, això és Terroristes, per la gent de la revista The Wave. Ja sabeu, contra la repressió, contundència, contra l'opressió, consciència. Aquí estem. És Gento 2015, des de Vilassar de Mar.